Avui tenim el plató decorat de manera especial. Tenim un barret de bruixa, una escombra, un medalló i també dos cartells. Avui ens toca parlar de Centelles. El cau de bruixes i el carnaval se celebren juntament aquesta setmana. Del 25 al 28 tenim el cau de bruixes i el 3 de febrer el carnaval de Centelles, que és el primer de Catalunya, si no ho dic malament. Avui tenim a tres persones convidades que ens parlaran de tot això. Tenim en Xavi Serra, regidor de Cultura, Antònia Suárez, bruixa de l'any 2017, i la Neus Verdaguer, regidora de festes i també ha sigut bruixa. Gràcies a tots tres per venir i benvinguts al Canal Taronja. Us espero un cap de setmana, i, bueno, una setmana i cap de setmana a Centelles, molt moguts. Dos caps de setmana amb una intensitat d'activitat important, sí, sí. Sí, sí. Tenim el cau de bruixes, aquest any és la 21a edició, l'any passat vau estar de celebració amb la 20a edició del cau de bruixes. Com es presenta aquest any? Hi ha alguna novetat a destacar? Sí, home, n'hi ha un munt de novetats a destacar. Primer, hem ampliat el que és els carrers temàtics, Aquest any s'afegeixen al carrer Anselm Clavé i al carrer Marquès de Penya Plata, que són els carrers per on comença tota la rua de les bruixes i la rua del Boc. I hi ha més participació jove. Aquest any, el dissabte, hi haurà un concert a la plaça Mossèn Xandri, que el porten a terme els joves del grup d'Accent. I, a més, s'ha reformulat una mica el que és l'espai de la pista, al costat del casal Francesc Macià. És un espai que tradicionalment havia tingut una importància que aquests darrers anys havia anat minvant, i aquest any agafem i fem una activitat molt especial aquí en la pista del costat del casal Francesc Macià. Per tant, cada any es van afegint coses noves, no? Sí, el que intentem és que el cau vagi innovant cada any i que les coses que agraden, doncs, es consolidin, no? Diuen que de Centelles, bruixes totes elles, o Centelles, terra de bruixes, us diu el folclore de Catalunya, Joan Amades. Centelles són bruixes totes? Sou bruixes totes, les de Centelles? No sé si totes, però... Bastant. Tu has sigut aquest any, no? La bruixa de l'any 2017. Com ha anat això? Pues molt bé, la veritat és que ha estat una experiència i ara és l'etapa més intensa. I m'ha sorprès molt, perquè una cosa és viure-ho des de fora i l'altra formar part d'aquest grup que organitza tot això, i la veritat és que m'ha agradat moltíssim, perquè veus que tanta gent treballa perquè aquest dia els visitants s'ho passin bé, i la gent del poble també, evidentment, i que, no sé, que és una festa que desperta molt interès i que la gent repeteix, i que, no sé, jo he tingut una bona experiència, la veritat. És que ser bruixa de l'any, què implica? És com si fossis la Pubilla durant aquest any? Jo crec que no sé si és ben bé això, no? Participes en els actes, o és diferent? Jo crec que la participació és ben bé ara, quan és el cau de bruixes, durant tot l'any. Sí que hem fet alguna sortida a algun altre lloc que ens han convidat, hem anat amb alguna entrevista, sobretot quan han passat el carnaval i les bruixes, que llavors algú et demana a veure com ha anat i tot això, però el fort és ara, és ara. Ja fa mesos que treballem amb tot això, perquè quan ha passat l'estiu ens anem trobant al grup del cau de bruixes i es va preparant i es van donant idees noves, i bueno, fins que arriba el dia. La veritat és que ara aquestes tres últimes setmanes han estat bastant intenses de feina. No, clar. Aquest any se celebra a finals de gener, l'any passat va ser a principis de febrer. La data canvia, no? La data canvia en funció del calendari de cada any. Llavors, si Setmana Santa cau a l'abril, pot ser que et trobis el cau de bruixes al març. Aquest any ens cau al març Setmana Santa, per tant s'ha d'avançar. Exacte, igual que el carnaval, no? És d'aquelles festes que s'han d'anar movent depenent de Setmana Santa. Doncs ja veiem una mica així per alt els actes. Hi ha actes per tota la família, des dels més petits fins als més grans, presentacions de llibres, xerrades, tot entorn de les bruixes, no? Sí, el que deia l'Antònia és que la comissió treballa just quan acaba el cau de bruixes de l'any, treballa per preparar ja el de l'any vinent, no?
I la veritat és que és una comissió que aglutina entitats, associacions i persones de diferents àmbits, sí. Exacte, i el que fem és això, confeccionar un nou cau de bruixes cada any. Llavors, sí, el que intentem és que tothom pugui participar d'alguna manera o altra en les activitats que es proposen en el programa. Hi ha activitats dimarts, dijous, divendres, però el dia important és el dissabte. El dia fort és dissabte. Dissabte tenim el Mercat Màgic, que també el trobem el diumenge. Mercat Màgic, què vol dir? Què hi trobarem en aquest mercat? El Mercat Màgic és un mercat únic exclusivament amb parades que tenen relació amb el que és la bruixeria, no? Des de parades d'artesania fins a parades de tarot, fins a parades de molets... D'herbes, de pedres... Això serà el dissabte i el diumenge, però el dissabte a la tarda. Aquí els de Centelles ja s'ho coneixen, però els visitants que no hagin anat mai al Cau de Bruixes, què es troben dissabte quan arriben a Centelles? Bueno, a la tarda? Dissabte i divendres. Divendres ja potser un dels actes ja més populars, diguéssim, i més festius és el sopar, no? Sí. Fem un sopar, aquest any serà als baixos de la sala de la Violeta, i bé, és un sopar amb un ritual al final on la Ima del Destí, que és una bruixa ja coneguda i a més una persona que també ens ajuda a confeccionar tot el tema del Cau de Bruixes, doncs això, un sopar que s'acabarà amb un ritual que ens oferirà la Ima, no? Llavors passem al dissabte, tenim cercavila, ruta de bruixes, tot el... implica les bruixes. Antoni, explica'm, què fan les bruixes el dissabte? Bueno, les bruixes intentem participar en tot el que es fa durant... És el nostre dia, sí. I llavors intentem participar en tot, no? Però sí que hi ha alguns actes que sí que estem una mica més involucrades. El primer del dia seria la ruta de bruixes, que és una caminada, que jo penso que pot estar molt bé i que és molt interessant, i aquest any doncs, hem pensat que també ens agradaria participar-hi, i algunes de les bruixes hi pujarem a peu i farem la ruta. Allà es farà com una miqueta de... bueno, no sé com dir-ho, es farà una miqueta com de fi de festa en allà i es repartirà alguna coseta i tal. Penso que és una cosa que pot estar molt bé per... A part de tot això, és que Centelles té uns paratges molt xulos i molt interessants, i tota la ruta de bruixes és molt maca. La gent que li agrada caminar i li agrada fer alguna cosa diferent, penso que s'ho pot passar molt bé. També tenim concentració de bruixes i bruixots del món, amb les bruixes de l'any de Centelles, els geganters, la gegantona, l'ocellaire de l'Eixample, i llavors ja comença l'obertura dels carrers temàtics, correfocs i tot el que implica aquell dia a la tarda, que és un dia molt espectacular a Centelles, perquè sí, els carrers després... temàtics, correfoc, el sàbat és... Després de l'inici de la cercavila de les bruixes i els gegants, les bruixes, això sí, potser millor... Sí, a la plaça Mossèn Xandri farem com una mica de ritual on presentarem el que hem decidit fer aquest any, que jo penso que pot agradar molt, perquè és algo que fa molts dies que hi estem treballant, i penso que ha quedat molt bé, però bueno, no vull parlar gaire d'això, perquè si no, no serà sorpresa. Que vinguin i que ho vegin, jo penso que pot ser molt interessant. Llavors, expliquem una mica això de hi ha el correfoc petit amb els menús dels cabrons i bruixes, i llavors, cercavila del Gran Boc. Què és el Gran Boc? Per qui no ho sap. El Gran Boc és un personatge molt important del Cau de Bruixes, no? Jo aquest any no sé si hi serà o no hi serà, es va parlar una miqueta, ara això... Bé, de fet, l'espectacle que proposen Goc i Magoc i el Pierrot, que són els que s'encarreguen de donar ànima a aquesta cercavila, van treballant també l'espectacle, però fins última hora tampoc sabem exactament què és el que ens trobarem. Ah, d'acord. És que és una mica sorpresa tot, així perquè res. Això em sembla que...
Saps què passa? Que com que s'acaben les festes i llavors ens ve tot tan junt, és com una mica tot molt intens, però quasi bé un grup no sap massa el que fa l'altre fins a l'últim moment, coordinem, no? Coordinem tot el que són horaris, espais, però sí que tenim una mica d'informació del que són les activitats, però nosaltres el que volem també és que tothom qui participi pugui donar una mica del seu marge, no? Sí, tothom li agrada mantenir La seva quota de creativitat, no? Dins de... Sí. Sí. Clar, igual que la bruixa de l'any 2018, suposo que no podem dir qui és. No. Però vosaltres ho sabeu. Elles no. Jo sí. No, tu saps? I qui ho és també ho sap? O ho sap? No, qui ho és també ho sap, sí. Sí. Nosaltres intentem que la bruixa de l'any s'integri dins aquest sàbat que es fa a la plaça Mossèn Xandri, al final de lo que és la cercavila, dels correfocs, etc. Llavors ens trobem tots a la plaça Mossèn Xandri i allà es fa el sàbat, i a la sorpresa més ben guardada tot l'any respecte al cau de bruixes, que és qui serà la bruixa de l'any. Uh-huh. I el sàbat, què és el sàbat de les bruixes? Bé, el sàbat és més que res una extensió del que és la cercavila i l'espectacle que es fa a la plaça de Gog i Magog. Mm-hmm. Val? Ells invoquen, diguéssim, la bruixa d'aquell any, i la bruixa d'aquell any apareix normalment sempre d'una manera bastant especial i original, i això és una de les coses que també provoca més curiositat, sí. I és el que la gent té ganes de saber, aviam, com passa i qui és, no? Mm-hmm. I un cop acabat això tenim correfoc espectacle, ritual de l'harmonia, les bruixes no es pentinen, que és el concert, com comentaves. Exacte, de l'accent jove. I llavors el joc del llop per tancar el... Sí, el que és, el vam recuperar l'any passat, s'havia fet, és un joc on has de intentar esbrinar qui és el llop, sí. No? Amb tots els assistents, diguéssim, del que és l'espectacle. Mm-hmm. Llavors... El que m'agradaria destacar és sobretot que el cau de bruixes té un caràcter bastant familiar, no? I llavors sí que hi ha molt espectacle amb el que és a la tarda, però durant el matí el que tenim són tallers durant tot el matí a la plaça Major. A més, durant tot el matí i la tarda, algunes hores també, tenim diferents espectacles musicals que es van intercalant per totes les activitats que es van proposant, no? Al matí també hi ha un sketch crawl que organitza normalment l'Eix Art. Aquest any és el cinquè sketch crawl i és una de les activitats que també porta molta participació. I a destacar, què més? Bé, aquest espai que et deia jo de la pista, sí. Val? L'han agafat, bueno, gestionen els nois de l'Esplai, de l'Esplai Centelles, i el que faran serà, doncs, això, muntar una espècie de passatge. Val? És un passatge d'embruixat, no?, que ells l'han anomenat passatge de la revolta de les bruixes. Val? Val. I aquest any, a més, tindrem un fotocall, bueno, una espècie de escenografia ben bé al mig del poble, perquè la gent que participa a la festa es pugui donar un record amb una fotografia ben xula del que és el cau de bruixes. Perfecte. També tenim tots aquests llibrets petits, el mapa, amb tot marcat, tots els números del lloc on es fan cada una de les activitats. I ens escoltem alguna cosa del cau de bruixes? Home, sí, potser hem parlat molt de la vessant així més lúdica, no? Ara podem parlar també del que són les conferències que reforcen una mica l'aspecte cultural de la festa, no? En primer lloc tenim una presentació d'un llibre que és Destierro, Tierra de Brujas, demà a la biblioteca a 6:45, amb l'autora del llibre, la Sandra Parés, que és una autora jove, i bueno, ens explicarà, doncs, de què va aquest llibre. Llavors, el dijous 25 a les 8 del vespre tenim una conferència a càrrec del Josep Pàmies Breu, i ens parlarà de les plantes i les teràpies de la farmàcia oblidada, no? Un senyor que porta molt
molta trajectòria dins del món d'aquests remeis així d'àvia o de bruixa, no sé. Encara es fan servir alguns, eh? Sí, sí, de fet. Jo crec que cada vegada més, eh? La gent busca una miqueta això. Sí. Mira, aquesta conferència es va bé. I el divendres a la cooperativa també tenim una conferència sobre què són els superaliments i com incloure'ls a la dieta de cada dia, a càrrec de Núria Mas, que és una nutricionista que té un local comercial al poble i ens assessorarà de com ens hem d'alimentar o de què són aquests superaliments, no? Perfecte. Doncs el Cau de Bruixes no només és lúdic, sinó que també és cultural, sí, i per aprendre. Sí, intentem, no? Com t'he dit al principi, que participi el màxim de gent possible, que arribem a totes les preferències que hi puguin haver-hi en qüestió de curiositat i d'activitats al poble i bueno, i això, esperem que bueno, que el Cau de Bruixes d'aquest any sorprengui. Sí, exacte. Eh? Doncs, Cau de Bruixes a part, Neus, Carnaval, que ens ve després del Cau de Bruixes el 3 de febrer. Sí. El primer de Catalunya, em comentaves? Sí, bueno, quan els de les bruixes comencen a reposar, llavors el Carnaval comencem, perquè el diumenge just acabat del dissabte comencem amb el pregó, que ho fa una entitat d'allà Centelles, que aquest any ho fan es diu els més cabrons del poble, però són de l'entitat Cabrons i Bruixes. I es diu Versos Carnavalescos, o sigui que només amb el nom ja pinta que serà bastant divertit. Llavors, doncs, comencem això el diumenge, dia 28, a la 1 del migdia, al passeig. Perfecte. Llavors, nosaltres, el dia 2, hi ha el Carnaval Infantil, que totes les escoles doncs van cap a la plaça, i aquest any hi ha una novetat, que és que la canalla faran una mica de cercavila. O sigui, els petits vindran pel carrer Sant Josep, allà esperaran els grans que venen per dalt, i es trobaran tots. I, bueno, esclar, aquí movem doncs gairebé un miler de criatures, perquè hi participen totes les escoles, vull dir, tant l'Ildefons Cerdà, com els Sagrats Cors, com el Xuriguer, vull dir, i l'Escola Bressol també, perquè els petitons que tenen 3 anyets encara no acabats de fer, o que es fan l'últim de l'Escola Bressol, també tots es disfressen. Llavors fan un tema que ja totes les escoles també ja es posen d'acord, i llavors doncs és el tema és per tots igual, només que cadascú tria cada classe de què vol anar vestit, no? Vull dir que també és molt interessant, vull dir, hi haurà una persona que ho animarà una mica, això, i cada classe faran els seus balls, i com comprendràs, ple de pares, avis, tiets... Mòbils, càmeres, flashes, tot arreu. Tot, exacte, sí, perquè és un record molt bonic. Llavors sí que ja el dia 3 de febrer ja comença el Carnaval, que llavors nosaltres fem concentració de carrosses allà davant de la residència, a les 5, es col·loquen totes les carrosses, llavors en allà doncs el jurat va a mirar-les, perquè tenim un jurat que és el que ha de classificar-ho. Llavors a aquesta hora de les 5 van a mirar totes les carrosses per veure els acabats, per veure les disfresses de prop, no? Clar. La segona vista ho fem des de un balcó del carrer Marquès de Penyaplata, d'un noi, d'en Joan Camps, que sempre ens deixa aquell balcó, així es veiem des d'allà dalt les coreografies. Durant la rua, no? Durant la rua, i com que ja també és fos, ja també veus més els llums i tot, ja és més impactant. I llavors ja l'última visita que fem amb el jurat ja és a la plaça quan arriben. O sigui que llavors amb aquests 3 punts el jurat ja es fa una idea per poder anar doncs puntuant a veure quina carrossa, quin ball, quina disfressa els agrada més. Llavors aquest any sí que tenim una novetat, que és que començarem el ball abans, perquè això era una demanda de molts pares, perquè la canalla, doncs si tenen canalla petits els hi fa il·lusió d'anar a veure el repartiment de premis, però quasi sempre era cap a les 2, i aquest any a les 12 començarem ja el ball, després a la 1 farem doncs el repartiment de premis i donar els premis a tothom qui siguin, i que això, el ball aquest de Carnaval, l'animarà un grup que es diu Dalton Bank, i al final amb un DJ que es diu Kuro, un noi d'allà Centelles mateix. Perfecte. I així fins al final de festa, que serà pels vols de les 4, poc més, i bueno, o sigui, això és la novetat que tenim, diríem, de començar-ho abans.
I llavors, després d'això, doncs el carnaval ja estarà acabat, i llavors el 14 de març, que és el dia del dimecres de cendra, farem doncs l'enterrament de la sardina, que com cada any fem una sardinada en allà, donem sardines a tothom qui ve, i a més tindrem una noia que ens ho animarà, diríem, que animarà la canalla, els fa pintar, els fa cantar i així. També us haig de dir que tot és gratuït, o sigui, tant el ball com la sardinada, com tot, tot és gratuït perquè tothom pugui participar-hi. I llavors això seria amb trets, doncs el que seria el carnaval d'allà a Centelles. Pel que fa a carrosses, hi ha inscripcions tancades? Sí, les inscripcions ja estan. Aquest any doncs, tenim 15 carrosses, però el que passa que de gent disfressada n'hi ha més que l'any passat, perquè l'any passat en teníem uns 840, em sembla que és, i aquest any anem pels 925. Això només gent que participa en carrossa. El que passa que s'han ajuntat, alguns d'una carrossa i una altra s'han ajuntat, i per això hi ha un parell de carrosses menys. Però, vull dir, i això sense comptar els individuals, eh? Sí. Perquè els individuals molts es presenten el dia aquell en allà i la gent que s'hi posa, doncs, voluntàriament allà al mig perquè té ganes de la rua sense entrar a concurs. Exacte. Sí, sí. Doncs tenim el Cau de Bruixes, tenim el Carnaval. Ens escatem alguna cosa més que feu a Centelles? Sí, bueno, no, de fet, no. Jo el que et volia dir-te és que el nostre... O sigui, el del Carnaval, això ho ha fet un artista d'allà a Centelles, el disseny, que es diu Eloi Morera. Ah, molt bé. Que és un noi d'allà a Centelles. Sí, que és molt... Bueno, jo el trobo molt maco. Bé, hem fet exactament el mateix per al Cau de Bruixes i el que ens ha fet la persona que ens ha fet el cartell és també un artista local de Centelles, es diu Eulàlia Llopart, i de fet hem replicat el cartell amb les pancartes que hem situat al poble i veureu que hi ha una sorpresa. Bueno, ja veniu i ho veureu, però... però ja, sí, home, clar, és que... No, però sí, l'Eulàlia ha estat treballant molt tot el tema de la imatge del Cau de Bruixes. Sempre demaneu que els cartells ho facin artistes del poble? Sí, normalment sí. Sí, normalment sí. I, bueno, i almenys com a carnaval els hi demanem i el que ells els hi agradi. Sí, sí, nosaltres... No els diem ho volem d'aquesta manera. La temàtica és clar, que és per carnaval, no? Però això... Lliure elecció de cada artista. De cada artista fa el que ell, la seva inspiració, li diu. Molt bé, doncs... Crec que ho hem parlat tot ja. Només convidar la gent, no?, que vingui al Cau i després al Carnaval. Convidar a tothom que vinguin a omplir els carrers de Centelles. Sí, sí. Esteu preparats per rebre tanta gent? Que seran molt benvinguts. Sí, mare de Déu. Que hi ha molta gent que està treballant perquè s'ho passin molt bé. I res més, que els hi esperem. Sí, sí, i cabrem tots. No hi ha cap problema. Ja farem res, tu, oi? Sí, no farem lloc. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots tres per venir. Que vagi molt bé aquesta edició. I a vosaltres. Per haver-nos convidat. Parlem l'any que ve per la 22a edició i el 39è Carnaval. Exacte. Ja s'acosta la 40a edició del Carnaval. Sí, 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 sí. Haurem de fer alguna cosa de petar. Per celebrar-ho, eh? Els 40 haurem de petar. Sí, eh? Doncs moltes gràcies, que vagi molt bé. Molt bé, gràcies. Gràcies a tu. T'hi esperem. Doncs des d'aquí els convidem al Cau de Bruixes i després al Carnaval de Centelles, el primer de Catalunya. Que vagi molt bé.